A Igualada ja és Nadal i des del nostre grup, el primer grup a l'oposició de l'Ajuntament, fem el resum, us expliquem el que hem fet durant el mes de novembre. Hem arribat a un acord pel nou contracte de neteja que a partir de l'any que ve s'ha de posar en marxa a partir del juny de l'any que ve. Hem inclòs amb aquest acord de política útil que fem a l'Ajuntament dues peticions que el govern ha acceptat. Una, crear una unitat de neteja que en direm barris a fons, per garantir que tots els barris estiguin en igualtat de condicions pel que fa a la neteja del seu espai públic. També hem inclòs la petició de multar els excrements dels gossos a la via pública a través de l'anàlisi de l'ADN. L'habitatge durant aquest darrer mes també ha estat un dels principals temes que hem tret a l'Ajuntament i celebrem que estiguin a punt d'acabar ja els pisos de lloguer assequible municipals que s'estan construint al carrer de Sant Carles i perquè els joves d'Igualada comprin el comerç local, fins al 5 de gener continua en marxa la iniciativa dels I Bons Joves, que va ser una altra de les iniciatives que des del nostre grup a l'oposició hem aconseguit dur a terme. Durant aquest mes de novembre també hem presentat altres mesures que hem aconseguit a l'Ajuntament, com per exemple la renovació de l'ascensor de Fàtima. Vam fer l'anunci acompanyats dels veïns i veïnes i també amb els veïns i veïnes del barri de Montserrat vam anunciar diferents millores de seguretat viària que hem aconseguit al carrer Pau Muntades. Aquest darrer mes, tots els regidors del nostre grup també hem estat a diferents actes a la ciutat, com per exemple l'entrega dels Premis Ciutat d'Igualada, la commemoració del 25è, el dia per l'eliminació de la violència contra les dones, l'obertura dels llums de Nadal al Passeig Verdaguer, també la presentació del llibre dels 130 anys dels Reis d'Igualada, hem celebrat els 70 anys del Museu de la Pell, hem participat a la inauguració del Club Vitae a la Rambla Nova, també hem estat a una nova edició dels Premis Zoom, hem acompanyat els comerciants d'Igualada a la seva participació al Rec Stores, hem celebrat el Dia dels Infants amb el Consell dels Infants de la nostra ciutat, hem compartit el berenar del Casal d'Avis de Fàtima i també la castanyada infantil del barri, hem estat a la presentació dels equips de l'Igualada Hoquei Club i a la celebració dels 30 anys de l'Igualada Hoquei Línia i també hem rebut a Igualada el conseller d'Afers Exteriors i Unió Europea de la Generalitat de Catalunya, Jaume Duch. Tot desitjant-vos, evidentment, un bon Nadal i un bon any nou 2025, seguim treballant per Igualada.